aixecat mentre escrivia al cap i amb ulls cansats de la cal.ligrafia he vist enllà damunt d'una tauleta que hi ha al racó del nostre menjador entre papers i llibres que m'estimen com un ocell de ritme popular, com un gresol, una fotografia de fa 1000 anys o de fa 4 dies. Tu i jo, Isabel, feliços d'un amor i més enllà les sitges del meu poble. La veig sovint i et recorda moltíssim el cos esvelt com un cànter de nàquera i un breu cel de tristeses als teus ulls. M'ha ajudat molt de nit mentre escrivia entre papers i fortuïtes síl.labes. Com qui a la nit intenta orientar-se amb mans amb ulls, jo t'evoque i et mire. Aquell instant de l'any 48 tu vares fer que cregués altre cop i m'has donat la teua companyia, el teu discret silenci, el teu ajut. Aquesta nit t'he mirat novament et tinc que et veig com et veia el meu cor el dia aquell de la fotografia. Na, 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 na. Dormes ara al llit i dormen els teus fills. Aquest gran silenci de la casa jo et vull deixar amant, amats per sempre. Un gran convuls de síl.labes de vidre. Al dematí potser floriran entre les mans de timides invicta. I volaran des d'ell brisa i colomes. Creix el mural de calç i de coets amb claredats d'explosions de mar per un amor que s'encén doblegats. Secret amor, estàndard lluminós, barres de sang que s'obre, un blanc intocable. Aquest amor salvatge d'un país que havent creuat estimant-nos moltíssim des d'Alacant a Castelló, amb els ulls plens d'una llum, una gota de llum. Dic el teu nom en aquest punt mateix. Dic Isabel i canten els canyars i pels carrers diversos de València passen amants que es besen a la boca amb molt d'amor presos per la cintura, atarantats d'un olor de gesmils. Dic el teu nom i en cas de reverència el posaré
en un pitxer amb aigua. Dic Isabel i segueix el camí. Isabel, Isabel, dic Isabel i segueix el camí.